estava parlant amb gent d'aquí de baix del poble, de Sant Pau. Com va això? Bé, és nou i tirem endavant, anem fent. Res, aquest d'aquí dalt sempre ha sigut un somiar truites. Si no és aventura, no és negoci, mai. Hi ha d'haver un punt de risc, sempre. I a més hi has de creure, perquè tu segur que has cregut sempre amb el que has fet. Sí. Perquè si no, no ho haguessis fet ja. Els altres et poden dir que ets un volat o el que sigui, però clar... Tots aquests que diuen somiatruites ara que han acabat fent tots ecològics, també. Això també. Vull dir que molts que al principi garlen i després... S'apunten a... Per convicció o perquè els hi demana al final al mercat... Jo acabo fent ecològic i també era de que no... I ja m'hi estic fent. Aquí al Penedès és el lloc del món on més la gent s'ha tirat a fer ecològic i amb això jo crec que passarà igual. Bueno, i tot això de les varietats resistents al final no deixa de ser innovació. Vull dir, i la innovació per una empresa jo crec que és molt necessària, no? Jo crec que aquestes varietats per això faran un canvi molt bèstia, molt potent. A nivell de consumidor, que deia el Martí, és un vi totalment net, no hi ha cap tractament aquí. El raïm era bo que no el colíem. Jo com collia aquest raïm, pensava, hòstia, aquest raïm és boníssim. Home, aquell I de l'ombril és espectacular, el raïm. Sembla que et mengis una figa, aquell. Per mi això, jo d'anar empastifat fins al màxim, a veure el que es pot fer sense tractar de cap manera. Sí, però amb l'Albert i el Josep Maria en parlàvem i dèiem això de que no s'hagi d'ensofetar, això no deu poder ser. No. El 2020, amb les varietats normals, vam tenir unes pèrdues del 70% per míldiu degut a les pluges i amb aquestes, doncs què va, vam collir-ho tot. Imagina que tot el Penedès sigués amb varietats d'aquestes, hòstia. Els pagesos el dia que han d'ensofetar s'anirien a pescar. I La tranquil·litat d'un pagès que porta 20 hectàrees i sap que tot està sota control, o d'un que està allà pendent, que si plou, que si no, miro el temps, agafo el tractor el dissabte, agafo el tractor el diumenge. Home, doncs també té un preu la tranquil·litat. Tot l'any jugues amb això. Això arribarà, el que passa que, clar, les vinyes han de ser velles per fer vins negres bons. Jo hauré fet la volada aquesta, Bueno, a l'enterrar. cap dalt al cel o cap baix a la terra. Però és el mercat, la gent, que està demanant cada cop coses més sanes i més netes, i això és la resposta. És molt bo. I entrarà. És molt bo.